Els espectacles de clown, teatre i circ de carrer també van ser protagonistes de les festes d'agost, aprofitant les potencialitats dels espais a l'aire lliure que té la ciutat. La primera de les propostes arribava el dissabte 14 al matí de la mà de l'autor de teatre d'humor, Pere Osta. En aquesta ocasió, l'artista presentava Disorder, on reflexiona en clau d'humor sobre les situacions en què es troba el prototip del funcionari. Pues mira, el Disorder em vaig trobar un dia, com tants, com tothom, fent cua per entregar uns papers, no? I llavors vaig dir, ostres, tu, aquí hi ha un univers a explorar, no? I què fan aquesta gent mentre esperen, no?, els funcionaris, i què fem els que estem fent la cua, quin imaginari, no?, provoca això. I una mica és això, no?, transportar aquest imaginari, no?, de papers, de burocràcia, d'espera, i tot això que ens trobem cada dia, doncs, cap al vessant de l'humor, no?, i una mica és aquesta absurditat, no?, que ens té atrapats cada dia, doncs, una mica és això, posar-ho aquí mateix, aquí on faci falta. La funció es concreta en una mitja hora, al llarg de la qual l'oficinista i el seu espai de treball versàtil i sorprenent ens faran passar una bona estona, en què no hi faltarà la interacció amb el públic i fins i tot amb l'entorn i la gent que passa pel carrer. No! A mi m'agrada molt això, el que té el pallasso per mi, i més al carrer, és captar les instantànies, no?, els moments aquests que són... només aquell moment i que el públic s'emporta, no?, en el record i que només ha passat aquell moment, no? És guai, això. El senyor Tomás. Tomás Turbado. Tomás Turbado. Es ternera gallega. Leandro Gado. Señor Leandro Gado, Leandro Gado, señor Leandro Gado. La feina del clown, que consisteix en fer somriure i riure al públic, és cada cop més important, i a Banyoles la funció de Pere Osta va trobar un públic receptiu i amb ganes de gaudir de l'espectacle. Superbé, superbé, molt bé, molt bé, molt, amb moltes ganes, molt... Bueno, molt oberts a riure, a passar-s'ho bé i a consumir cultura, que és lo important ara, no? Els pallassos hem après a llegir el somriure amb els ulls, perquè clar, amb la mascareta veus el públic amb la mascareta, i més si fa sol, amb les ulles de sol ja... No? Però sí que és veritat que quan riuen s'infla la mascareta, i ja dius, mira, ja en tinc un, no? Molt. Pere Osta té una dilatada experiència en el món del teatre d'humor i clown, amb una carrera que arrenca el 2004. En els seus espectacles reflexiona sobre situacions quotidianes, creant un estil propi en què el personatge és capaç de construir de seguida vincles amb l'espectador, gràcies a la seva mirada particular del món. Viatgem ara fins al dilluns 16 d'agost amb la divertida funció Mannequin's Peace, de la companyia Campi Qui Pugui. La formació va oferir fins a 4 funcions al Passeig d'Arder, al costat de l'Estany. El muntatge, protagonitzat per 3 estàtues sorprenents i creatives, va divertir petits i grans. Una història al voltant de la inauguració d'una nova font a la ciutat. Molt bé. Un dels reptes de Mannequin's Peace és que és un format de teatre sense text. Aquí el joc de la interpretació, la gesticulació, allò que suggereix i la lectura que en fan els assistents construeix una obra creativa i original. Thank you.
La companyia Campi Qui Pugui va néixer el 2008 i des de llavors ha portat els espectacles de creació pròpia a 15 països del món, entre els que hi ha Austràlia, la Xina, Dinamarca o Regne Unit, demostrant que en qüestió d'emocions i d'il·lusió no hi ha fronteres. L'actuació ha estat coorganitzada per l'entitat Tetela, encarregada de la programació de teatre familiar de la ciutat. I de teatre de carrer a l'espectacle de circ que la companyia Moveo va presentar a Banyoles coincidint amb el seu 15è aniversari. El muntatge, Ecos, tanca una trilogia que reflexiona al voltant dels contrastos entre la realitat i la ficció, amb una proposta que omple l'escenari de moviment, gestos i sensibilitat. L'espectacle combina hàbilment el teatre, la dansa i l'acrobàcia i a partir del moviment planteja, de manera irònica, el contrast entre la individualitat i les relacions que es teixeixen entre els individus. És una companyia de teatre físic que els seus orígens doncs, ve de l'Estefan Levy i la Sophie Casser, un que és francès, l'altra noia que és de Suïssa, i que arriben a Barcelona i creen una escola i una companyia. No? Ells estan dedicats en el món del moviment corporal dramàtic, o sigui, és moviment, diguem-ne, però una tècnica específica, i llavors a partir d'aquí, doncs, entre l'escola i la companyia, doncs, creen això, no? La companyia sí que en els seus inicis, que fa 12 anys, més o menys, els seus inicis feien un altre format, no tant de carrer, feien de sala, i ara des de fa això 6 anys, doncs, que nosaltres des de fa 6 anys que hi som, doncs fem teatre de carrer, teatre físic, on mesclem la dansa, l'acrobàcia, i cadascú també les seves coses. Nosaltres el punt de partida sempre és l'acció, és alguna cosa que ens fa moure, un desig, una voluntat, una acció, voler fer alguna cosa, i a partir d'aquí comença tot el que vindria a ser el moviment i a través del moviment arribem a la forma, no? L'estilitzem. Però sí que sempre el punt de partida és una intenció, una motivació per part nostra d'això, no? De voler aconseguir alguna cosa, fer alguna cosa, voler alguna cosa del meu company o companya que tinc a l'escena, i a través d'aquí generem moviment que ens porta a fer-lo bonic i bell, no? En ve alta, de dir, estilitzar-lo. I aquest és el nostre punt de partida a l'hora de treballar. I a partir d'aquí, pues, bueno, sí que bueno, anem treballant amb diferents, no? Amb diferents conceptes i paraules, i a partir d'aquí esdevenim tot un imaginari que acaba pues, amb les peces, no? Tu va tot bé, conseqüències, i ara aquesta Echoes. Echoes va començar amb una paraula, un concepte que Stefan Levy tenia com al cap, que és el tema del reflexe i qui sóc jo. I aleshores, amb aquests dos punts de partida, que eren el reflexes i el qui sóc jo, doncs vam començar a, bueno, cadascú, cada intèrpret, més el director, a posar del seu imaginari a què els hi porta, què ens porta tot això, no? Que pues, no, reflexiona sobre nosaltres, sobre el tema del reflexe, l'exemplicitat, el ser exemple d'alguna cosa, també, no? Aquests reflexes, si realment sóc jo o és un reflexe d'algú altre, no? Tot el que sóc jo, o és reflexe del meu pare, de la meva àvia, del meu amic, del meu company, d'aquell que creua per la carretera.
I a partir d'aquí doncs, vam anar filant, no? Vam anar filant el fil i vas venir també perquè enmig de la creació va haver-hi tot el tema de la pandèmia i tota aquesta intenció de barrejar la ficció i la realitat amb gent del públic, no? Que es desdibuixi la línia entre el públic i l'intèrpret, doncs va arribar que, clar, no podíem apropar-nos a l'intèrpret pel tema de la pandèmia. I aleshores vam com estar buscant la manera d'unir-nos a totes en un lloc, no? Que aquest va ser a través de la veu, no? Vam trobar com el tema de la veu i sí, com que Ecos també, no? Aquesta cosa de l'eco, no? Del reflex, l'eco és un reflex de veu i com a través de la veu ens unim totes en un cant, no? De fet, ells mateixos ens pregunten: d'on neixen les nostres accions, els nostres pensaments, els nostres desitjos? Són propis o són ecos del món que ens envolta?